Carme Domènech, secretària de la Confraria de Pescadors de Palamós i exerço també com a advocada. Us parlaré de l'objectiu principal de la pesca des d'un punt de vista normatiu en l'actualitat. Jo crec que en l'actualitat la pesca el que té és un compromís per trobar un equilibri entre l'activitat pesquera i el recurs, i els seus propis recursos. No? Bàsicament és fer de la pesca una activitat autosuficient, el que implica conjugar la reducció de la sobrepesca i la comercialització del producte. Val? Tot això en base a les normatives i a les indicacions i a les directrius de la política pesquera comuna europea, que a base o el que pretén és que tots els seus estats membres participin d'una pesca sostenible, tant a nivell mediambiental com tant a nivell econòmic com social. Aquí a Catalunya, per tal de garantir uns mecanismes que permetin aconseguir aquesta sostenibilitat de la pesca, s'ha creat un model de governança basat en dos pilars. Un és els plans de gestió i l'altre és la cogestió. Els plans de gestió permeten valorar, estudiar i redactar totes aquelles necessitats, tant en determinades zones com en determinades espècies, d'una determinada zona. I a partir d'aquí, doncs, regular aquestes mancances o aquestes activitats a fer per aconseguir la continuïtat d'aquell recurs que s'està valorant i alhora la reducció de l'impacte en el medi. La cogestió implica la participació de diferents agents, com són doncs, les pròpies confraries de pescadors, el sector científic, representants mediambientals, en la participació de la reducció d'aquest pla. Dins d'altres línies d'actuació, per aconseguir la sostenibilitat de la pesca com a objectiu primordial, hi ha també les actuacions de les pròpies confraries. Les confraries és l'agrupació del sector que en funció també de les necessitats de les seves zones i amb la presa de decisions i amb la presa d'acords intenten ajustar la seva activitat concreta a les condicions dels seus caladors i a les necessitats també d'aquests. Una altra de les línies d'actuació seria l'organització de productors pesquers, que aquests treballen, o sigui, el que s'intenta és aconseguir una millora en el treball, en l'activitat de la pesca i alhora contribuir a la millora de la comercialització del producte dins del mercat. Una altra línia d'actuació molt important és l'adaptació de les embarcacions com a mitjà de producció per intentar evitar l'impacte de l'extracció pesquera en el medi. El conjunt de tots aquests dispositius i la normativa general que regula la pesca implica que la pesca com a activitat pesquera estigui molt reglada i estigui molt limitada en el seu exercici. Com a limitacions concretes i de manera general, podríem dir doncs, que bueno, l'activitat pesquera està limitada doncs, a un horari, a uns dies de pesca concrets, està limitada també a uns períodes concrets en els quals l'activitat pesquera ha de quedar, en funció de la modalitat, ha de quedar parada per facilitar el cicle reproductiu de les espècies. També tenim unes limitacions a nivell de les zones de pesca, és a dir, hi ha unes limitacions amb línies amb profunditats, hi ha unes línies que prohibeixen la pesca a una distància de la costa. També unes altres limitacions són les potències del motor per reduir la capacitat extractiva de les embarcacions. Totes aquestes limitacions impliquen compensar aquesta activitat pesquera amb una comercialització i amb una revalorització del producte.